també estan? programa a debat. La seguretat ciutadana va estar en la legislatura passada una de les màximes prioritats de l'anterior govern del Partit Popular que va prendre mesures molt criticades per l'oposició, com per exemple restringir l'empadronament als ciutadans no comunitaris en la nostra ciutat. Recorden aquelles paraules de qui fora aleshores, alcalde de Gandia, Arturo Torró, qui va dir que s'havia acabat la barra lliure de l'empadronament que havia permès el Partit Socialista. Altres mesures preses pel Partit Popular va ser, per exemple, el tapia de vivendes, va tapiar nombroses vivendes per a garantir, deien, la seguretat i la convivència entre els veïns de Gandia. El nou govern municipal de la ciutat entén la seguretat ciutadana d'una altra manera. Per exemple, l'empadronament està de nou obert a tots els ciutadans i a hores d'ara, segons dades del mateix govern, s'han tapiat dos vivendes i s'han presentat 5 i sense que mediara cap fotografia pel mig, és a dir, sense donar-li publicitat, sense que s'apera a l'opinió pública. El nou govern aposta, segons diu, per la mediació i la convivència front al tapiat i a les restriccions en el padró. Quina és la millor forma de garantir la seguretat ciutadana en Gandia? Gandia és més segura ara? o abans. És el debat que els plantegem avui amb els convidats que ja els presenta. Ens acompanya Àngels Pérez, és la regidora de Seguretat Ciutadana a l'Ajuntament de Gandia. Benvinguda, Àngels. Gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltíssimes gràcies, Marina. Nahuel González, regidor de Responsabilitat Social a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Nahuel. Hola, com sempre, un plaer. Gràcies. Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciudadanos Gandia. Què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Doncs parlem avui de seguretat ciutadana. Senyora Pérez, com deia jo en començar, eh, conceptes diferents d'entendre la seguretat a Gandia. Amb este nou govern, doncs ho deia fa unes setmanes en un article a la premsa, han canviat algunes coses. Sí, nosaltres està clar que entenem el uh, que és uh, la seguretat des d'un punt de vista més personal i més humà. En aquest cas parlaríem de proximitat amb els veïns, parlaríem de mediació, de convivència i també de diàleg. El que pretendem sobretot és assegurar una sèrie de valors, eh, diríem, eh, en accions de convivència eh, pròximes també a el que és el respecte a les ordenances municipals i, i no tant en, en eixa, en aquesta forma que feia l'anterior govern de tapiar de vivendes i, i de més. Molt diferent, senyor Soler, de com entenia el Partit Popular de la seguretat ciutadana. Vostè considera que la ciutat ara és menys segura que abans? Jo considero que la visió de l'actual executiu és la visió d'un món de fantasia i d'il·lusió, i això està molt bé en els contes, però en la vida real és cert que hi ha persones que eh, delinquiixen i que per això tenim un cos com és la policia local que està preparat i capacitat per a dur endavant totes aquestes qüestions i eh, atrapar als lladres i a les persones que no se comporten conforme la justícia reclama. Jo vull reivindicar que per a tindre una bona societat i una societat amb qualitat de vida i que els veïns de Gandia estiguin en uns índices de qualitat de vida acceptables, un dels fonaments i dels pilars clau és precisament la qüestió de la seguretat ciutadana, que recolza no només en les dades que Gandia és una ciutat segura, sinó sobretot en la sensació de seguretat que depenen de les accions que els governs municipals prenen en el carrer. I per tot això, l'anterior executiu i el Partit Popular sempre ha tingut claríssim que la qüestió de la seguretat ciutadana era cabdal per a la nostra ciutat. I tu ho has dit, va ser una prioritat absoluta. De fet, no només vam invertir en infraestructures per a que la nostra policia tinguera condicions dignes de treball, com per exemple el retent de la policia, sinó que vam establir mecanismes novedosos, no només en el caràcter punitiu de la policia local i de la força de la policia local, que ha de ser i ha de continuar siguent, sinó també en la mediació i la convivència tenim un cos com era el SAC, el Servei d'Atenció Ciutadana, que era un organisme mediador entre el ciutadà i l'administració a l'hora de resoldre els seus problemes. Vam establir, per exemple, en la qüestió dels botellons de la platja de Gandia i en els problemes que teníem dels pisos eh, per, eh, que llogaven persones que se clavaven 10 o 12 en un apartament, mediadors per a poder eh, mediar i so resoldre aquest conflicte per la via de la mediació. O sigui, no es cloguem la via de la mediació, però la policia local ha de, ser, ha de fer la seva feina. I després una qüestió clau i que eh, ha millorat la qualitat de vida a moltíssimes persones i és el tapiat de vivendes il·legals. Vivendes que estaven ocupades de manera il·legal per màfies i per delinqüents que es dedicaven a la trata de persones, a la extorsió a la prostitució, a la venda de drogues... O sigui, no vam llevar a cap família que no tingui recursos per tal de no tindre un sostre, no. Perquè per això ja vam establir un sistema de eh, mediació hipotecària, no. Eh, el que fèiem era tapiar tapar vivendes il·legals que estaven ocupades per màfies i per persones que delinquien. Un total de 291 vivendes en tota la legislatura en 4 anys, fronta 0 que va haver en la passada legislatura, en l'anterior legislatura, a base de vindre al PP. És a dir, tot un conjunt d'actuacions que anaven destinades a reforçar l'àrea de seguretat ciutadana que enteníem Eh, que és bàsica per a que una ciutat pugui tindre qualitat de vida, pugui eh, tindre fiabilitat, pugui tindre seguretat i que una persona estigui segura per al carrer, estigui segura en el seu domicili i estigui segura fent la seva tasca professional. Tot això s'està perdent per una concepció, al meu entendre, molt errada per part de l'actual executiu que entén eh, que la seguretat ciutadana no és una prioritat en aquesta ciutat quan hauria de ser-ho i ser una qüestió de ciutat en la que tots estiguem d'acord. Sr. González, què opina al respecte? Bueno, yo opine que el que és fantasia i il·lusió és intentar eh fer política o intentar traure un rèdit partidista de una qüestió tan tan eh tan social com pot ser la seguretat ciutadana, no? Una qüestió tan delicada. Pense que el Partit Popular s'ha dedicat en els últims, en els últims anys a fer-nos famosos a Gandia per tractar d'una forma denigrant als immigrants, per tractar d'una forma denigrant a col·lectius eh, socials i aquesta forma de veure o d'entendre la seguretat ciutadana no sols és diferent de la nostra, sinó que és diferent de la que marca un ajuntament responsable que ha de complir les obligacions. Nosaltres no tenem el padró com una, com una qüestió política o una qüestió partidista on puguem negociar o buscar una fórmula d'esquerres o de dretes, no. Nosaltres entenem el padró com un dret, com un dret que, que marca la llei i per el qual qualsevol ciutadà que ve a Gandia eh, té dret a estar empadronat. Això vol dir que aquesta persona que vingui a Gandia no tinga de complir en els seus es eh, regles en, en, la legalitat, per suposat que sí, i per això tenim una magnífica policia local, per això tenim una policia nacional que, que vela i que treballa per complir les lleis. Nosaltres el que, el que plantegem és que no només hi ha causes eh, diguem, que, que s'han d'aplicar a la llei, sinó que també hi ha causes socials moltes vegades en les problemàtiques que, que es donen dia a dia en temes com la convivència. Entenem que si tenim una ciutat eh, plena de vivendes buides, perquè els bancs eh, en aquest cas no, no les poden vendre o perquè han desnonat gent i estan buides, la solució no es tracta precisament de tapiar totes les vivendes i fer-se la foto com feia el Partit Popular. Nosaltres entenem que es tracta de sentar-se en els bancs com estem fent i demanar-li als bancs també que complisquen la seva obligació de cedir vivenda per a que hi hagi vivenda social i hi hagi menys delinqüència perquè, perquè la problemàtica de la vivenda s'extén. Nosaltres anem a les causes del problema i, com he dit abans, busquem solucions, busquem les dues solucions, la solució social, la mediació, el treball comunitari, el treball amb la gent d'exclusió i, per altra banda, evidentment, eh, el, el, el tema legal. Com ha dit Àngels, eh, s'està tapiant, però se tapia quan hi ha un risc, quan es manifesta que hi ha un risc de que en aquesta vivenda pot haver un problema. En aquest cas, per suposat que la, que la llei s'ha d'aplicar i s'ha de buscar una solució, en aquest cas policial, perquè tenim una magnífica policia que, a més, gràcies a, a un govern anterior, eh, té hasta una preparació en la mediació. Vull dir, tenim una policia local que és capaç de resoldre conflictes amb, amb la mediació. Això és un luxe. Jo parlo amb altres ajuntaments i em diuen que, que bo no, tindre aquesta policia que tenim a Gandia. Pues en aquest sentit estem treballant en tots els aspectes. Tenim, en el departament meu, en el departament de serveis socials, tenim mediadors amb el poble gitano, que el que estem fent des d'aquesta legislatura és coordinar-nos, coordinar-nos amb, amb, la policia, coordinar-nos amb, amb, els col·legis, amb els instituts, per intentar treballar conjuntament i buscar els problemes arrel d'on estan. Eh, això és una manera diferent d'entendre d'entendre la seguretat ciutadana i crec que és una manera molt més responsable. I això, com he dit abans, no és deixar els ciutadans eh, de costat ni molt més obviar el tema de la seguretat ciutadana. La policia continua a dia, les dades de delictes eh, no han pujat des que està aquest nou govern, eh, és més, han baixat, Eh, no, és, no és motiu tampoc de que nosaltres estiguem governant, però que no n'hi ha cap alarma social a Gandia des de que estem governant, com el senyor Víctor Soler intenta transmetre contínuament, i per tant crec que estem siguin responsables i anem a continuar treballant en aquestes dues línies. Senyor Palmer, Sí, después de haber oído a los que me han precedido, estoy yo, soy consciente de que la seguridad cero no, no existe, pero todo es mejorable. Pero también he de, he de decir que en Gandía es una ciudad segura. No es una ciudad que se vaya tranquila por la calle, una ciudad bastante segura para ser una ciudad que tiene el volumen de población que tiene. Y tengamos en cuenta que en verano Gandía pasa de, de 70-80 mil habitantes a 250, incluso en algunos picos del mes de agosto, a los 300 mil habitantes. Y lo bien cierto es que la policía municipal, la policía local, son muy profesionales. Y, y como decía Nahuel, en, no solamente profesionales, sino educados con la gente, tratando de resolver los, los problemas de la gente. Los datos y las estadísticas han reducido sensiblemente, cuando lo lógico sería, a medida que aumenta la población, aumenten los, los, estos datos. Respecto a, al tema de restringir a los, a los inmigrantes eh, no comunitarios, yo no soy partidario de restringir, sí soy partidario de controlar que no se conviertan, que no existan los pisos patera ni los apartamentos patera, también que en verano llega un apartamento y se meten 15, 16, 14, 14 chavales y hay un, un problema de, de orden público. Pero cuando habla de controlar, ¿se refiere a que preferiría la opción anterior cuando estaba el Partido Popular, que restringía...? No, restringir No, a controlar me refiero que aporten la documentación y revisar la documentación, que no perseguir el fraude en la documentación, que los papeles estén en regla... Eh, a mí yo a veces solicito alguna ayuda y me piden un montón de papeles y me gusta que me los pidan porque eso evita la picaresca porque si yo no cumplo los requisitos no tendré derecho a esa subvención o o, o, o a este servicio. Si viene un inmigrante y tiene los papeles en regla, y tiene el pasaporte en regla, y tiene eh, eso, que, que se, vamos, Gandía es una ciudad acogedora y nunca ha puesto ningún problema. Ahora bien, cuando vienen 15, 20 que ni tienen pasaporte, ni tienen DNI, ni tienen nada, ahí hay que, hay que, hay que controlar. Y en cualquier caso, una, un tema muy importante. Y que la legislatura pasada no era del todo lo bueno que creo que se está empezando a trabajar en esta legislatura, es la coordinación entre los distintos cuerpos de seguridad: Policía Nacional, Policía Municipal y Guardia Civil. Ten en cuenta que Gandía tiene un área metropolitana, un área exterior de campos, de, de alquerías, de urbanizaciones, y hay que coordinar estos, puestos de, estos cuerpos de seguridad, de seguridad ciudadana. En la legislatura pasada, por lo que yo he oído, eh, no era todo lo bien coordinado que me consta se está haciendo ese esfuerzo en esa línea. Tapiar los pisos, los que haya que tapiar, que se tapien. No puedes permitir que se, que se ocupen de forma ilegal. Las leyes están para cumplirlas y la policía municipal está para velar por la convivencia de los ciudadanos. Y quiero resaltar un, un tema más: que no es solamente la seguridad física, sino el servicio social que la policía local de Gandía eh, ejerce. Tenemos muchos rescates, saben manejar los desfibrilizadores, saben manejar, saben, están preparados, son como eh, gentes que hacen, saben hacer primeros auxilios. Y esto salva vidas y esto da tranquilidad y seguridad a los ciudadanos. Senyora Pérez. Sí, jo primer volia contestar-li al senyor Soler respecte al tema de, del tapiat de vivendes i de més. La policia sí que està actuant. Ja, ja no són eh, quatre vivendes, ja, ja no són set presentades i quatre les que s'han tapiat des de l'última vegada que, que vaig comentar aquest tema. Eh, la policia sí que està actuant. Eh, la delinqüència també és veritat, conforme estava comentant abans el senyor González, sí que ha baixat també. Així ho demostren eh, els informes del Ministeri de l'Interior i de l'última Junta de Local de Seguretat. Han baixat eh, al voltant d'un 5%. Per tant, sí que la delinqüència ha baixat. Estem fent bé eh, la nostra feina. I mm -hmm. també volia comentar el tema que estàveu comentant de, de la platja i de més, de les vivendes. Eh, avui mateix s'ha tingut una reunió amb les immobiliàries i amb les eh, agències eh, d'administradors per a buscar un protocol d'actuació, també davant de, de tots aquests actes que han hagut, de gent que ocupa les vivendes de forma massiva. O sigui que avui també és a dir, estem damunt del problema de lo que és la seguretat. Eh, després també estava d'acord en aquest tema de controlar, com estava comentant el senyor Palmer, de controlar aquestes vivendes. és <coughs> molt important aquest control de les vivendes. Per tant, jo sí que considero que estem fent molt bé la nostra feina, continuar fent-la, estar damunt i controlar que uh -huh. és el que estem fent. és pues que, senyora Pérez, les coses en matèria de seguretat ciutadana s'estaven fent bé. De fet, eh, ens va constatar que Gandia era la ciutat més segura de la Comunitat Valenciana en una de les juntes locals de seguretat, on se sí. no donen aquestes dades respecte a la coordinació dels diferents cossos de la policia, cosa en la que no estic d'acord en el que ha comentat el senyor Palmer, hi havia una bona coordinació, de fet, i estan les dades que es van aportar a ser la ciutat més segura de la Comunitat Valenciana. Respecte al tapiat de vivendes, jo crec que les coses que funcionen bé no hi ha que tocar-les. No les han canviat. Per... Sí, si les, les heu solen... canviat, no les senyora canviat, Pérez. No mire, I mire per què les han canviat. Vostès van desarticular una unitat policial que estava destinada en exclusiva a la qüestió del tapiat de vivendes. Era, era policia una, una de barri, no era unitat, policia únicament si dedicada a això. Si em deixa sí, sí, fer el sí. meu argument, segur que em comprendrà. Es van desarticular completament d'aquesta unitat que es destinava única i exclusivament a la qüestió de les vivendes il·legals i a l'ocupació de vivendes il·legals. Per un motiu estrictament polític, no de seguretat ciutadana, seguretat ciutadana i no per una qüestió tècnica. I això és molt criticable respecte a matèria de seguretat. Hi havia un protocol de seguretat que estava en aquesta unitat on estava coordinada la policia local, la policia nacional i els jutjats. I vostè és de les primeres coses que es va carregar sense cap motiu tècnic, sinó únicament un motiu polític. 291 vivendes en 4 anys jo crec que és una xifra important i que dona un reflexe de la importància que tenia actuar, perquè les famílies a les que l'hem tapiat una vivenda d'enfront que tenia en casa, on tenia un tema de prostitució o de venda de drogues, és que simplement no podien viure. És que si vostès coneixen la realitat d'aixes vivendes de com estaven 15, 20, 25 persones clavades en un mateix pis, que feien les seues, que feien les seues necessitats, que feien, que feien, si estan les dades ahí, si no, estaria, estaria, bé, estaria bé que es documentara abans de vindre a aquestes a compareixences. Són 291 vivendes i si no, informes, si no, informes correctament. El que vull dir és que Eixes vivendes estaven en plenes de somiers, plenes de les eh, persones que n'hi ha venit fent les seues necessitats en qualsevol lloc. És a dir, una insalubritat i una qualitat de vida inhumana per a les persones a les que es tocava eh, patir una circumstància d'aquest tipus. I va millorar la qualitat de vida en moltíssimes finques. I això no és una qüestió de que ho fas el PP o ho faci el Partit Socialista, és una qüestió de trellat i de sentit comú que vostès, per una qüestió política, han desarticulat. Respecte a la qüestió dels padrons i als filtres que el Partit Popular va establir, també Eh, es va constatar que era una bona mesura, una mesura que era legal perquè després tenim una ordre ministerial que amparava i regulava el que l'Ajuntament de Gandia feia en la qüestió dels filtres, era una mesura que venia a acabar en la barra lliure d'empadronament massiu que van tindre en aquesta ciutat només per a que poguérem ser ciutat de gran població, a, recordes de la campanya dels Corets i el que feia el Partit Socialista d'Orengo per a eh, empadronar en autobusos que venien des d'Almeria persones per a que constaren com a ciutadans de Gandia i poder rebre totes aquestes contraprestacions. I hi havia una coordinació eh, molt eh, preparada amb la Policia Nacional i que no hi havia cap problema, com el que comentava el senyor Ciro Palmer. Així, al final, per empadronar-se o per a fer qualsevol tràmit administratiu s'ha de presentar la documentació i una documentació que estigui en regla. Deixem parlar ja els demés, per favor. Senyor... No, no, a, a mi em sembla una autèntica vergonya, 291 vivendes sí? tapiades pel Partit Popular, no, no. que estic segur que 291 vivendes, si és real la xifra, no serien vivendes en delinqüència. Són vivendes moltes vegades buides que vosaltres vau tapiar. En la vostra legislatura, i gràcies també a les lleis que en les corts eh, votes a favor, Eh, eh, s'han de fer les polítiques de, de desnonaments del Partit Popular a favor dels bancs. Evidentment, que, que si hi ha tantes vivendes buides a Gandia és un problema. És clar que n hi ha que buscar una solució, però com he dit abans, una solució social. Perquè també la, la, un problema de seguretat ciutadana és la misèria, un problema de seguretat ciutadana és la injustícia, i un problema de seguretat ciutadana és que a la ciutat de Gandia hi hagi tantes i tantes vivendes buides quan hi ha famílies constantment que necessiten el dret a l'habitatge. Jo, setmanalment, atenc a famílies en serveis socials que tenen problemes per pagar el lloguer, que li donem ajudes d'emergència, busquem solucions, però que existeix aquesta realitat. I en la vostra legislatura, en la vostra el que hi és moltes buides, que vau tapiar per fer-li el favor als bancs i per donar aquesta solució a unes altres entitats, en diners públics de l'Ajuntament. Així el que s'està fent és, quan hi ha un problema, quan hi ha un avís, quan pot haver un delicte, quan pot haver una situació greu, és clar que se tapia, però no en qualsevol cas, i no 291 vivendes, com estàs afirmant. En qualsevol cas, el tema de la immigració del padró és molt greu, criminalitzar el col·lectiu immigrant com s'hi criminalitza constantment per part del Partit Popular està i com s'ha fet... Estàs crimineixant l'Otomau, eh? Jo no dic no, no. res dels immigrants. No, constantment eh, s'associa, i s'ha associat per, per l'anterior alcalde, la qüestió de que vinguin immigrants a la qüestió de la delinqüència. El col·lectiu d'immigrants cada dia està baixant. Si mirem les dades, sabem que cada vegada venen menys immigrants, cada vegada fugixen més exiliats del nostre país que van a un altre a buscar feina, perquè també són immigrants, també són joves que volen un futur digne i que estan anant-se'n, i per tant, aquesta xifra constantment d'alarmar en el tema de la és falsa. És una manera de fer política i d'intentar que la gent tinga, tinga por. La gent no ha de tenir por als immigrants, ni ha de tenir por als nouvinguts, ha de tenir por, com he dit abans, a les injustícies, a la misèria, a que no hi hagi treball, a problemes socials que s'han de resoldre i s'han de treballar conjuntament per millorar-ho. Però buscar constantment la culpa en els col·lectius dèbils és l'estratègia del Partit Popular, que pot ser vos funciona, però que èticament no és responsable. Eh, Breument, Àngels, i li dono la paraula al senyor Palmer. Moment, sí. si, si volen... eh, jo el que volia contestar-li també al senyor uh, Soler és que eh, no hem desarticulat la famosa unitat que diu vostè, sinó que aquesta unitat és, és una unitat de, de barris, per tant, és una unitat de proximitat i és on, on està. En els seus barris, cadascú està en el seu barri i cadascú quan detecta un problema és quan posem en marxa el protocol, perquè ells estan per a revisar i controlar el que passa en cada barri, ho traslladen i posem en marxa el protocol que teníem, que no ha canviat, és el mateix protocol que teníem vostès quan estaven governant i és el que se seguís, el mateix. La única diferència que n'hi ha és que vostès estaven únicament dedicats a tancar i si es vivendes, si fa falta, se tanca. Però nosaltres el que fem és no fer-nos la foto, primer. No fer-nos la foto i no està fent-se de forma tan mediàtica conforme ho feien vostès. Però nosaltres sí que estem darrere d'aquests problemes. Els policies són els mateixos. El que passa és que estan cadascú en el seu barri controlant el que ya hay que controlar. La proximidad también es vehículos y, y, y ese es, la, ese es el, el que ya hay que, que controlar. Sin ningún problema, también ellos lo trasladen y automáticamente es posible en marcha. Sí, yo quería, quería hacer hincapié también en, en dos cuerpos que también son decisivos a la hora de, de contribuir a la seguridad ciudadana, que son los bomberos y, y protección civil. Que nos olvidamos muy a menudo de estos colectivos y solo nos acordamos cuando nos hacen falta, cuando tenemos una, una emergencia. Cuando hay un, algún accidente, algún incendio, los primeros en llegar suelen ser siempre la policía municipal. Y yo, que desgraciadamente los he, visto, los he visto trabajar, me tengo que quitar el sombrero porque si hay personas dentro no esperan a los bomberos. Jugándose la vida, entran y tratan de socorrer a, la, a los vecinos. Y no es su trabajo. Y esto es una, un tema muy de agradecer porque han salvado muchas, muchas vidas. Y protección civil, todos sabemos cuando llegan por decir alguna cosa, las lluvias o algún incendio forestal que afortunadamente últimamente no, no tenemos, también están allí a, a pie del, del cañón. Yo quiero hacer hincapié porque son muy profesionales eh, estos colectivos. La policía eh, local tiene una respuesta rapidísima ante accidentes, ante incidencias, porque... Desgraciadamente lo he comprobado, he visto algún accidente, he llamado y casi aún he colgado el teléfono y ya ha llegado una patrulla de la policía de la policía municipal. Y los he visto trabajar y son muy, muy profesionales y muy valientes. Y los bomberos los hemos visto trabajar También en fallas. Yo creo que aquí nadie ha puesto en la de juicio la profesionalidad de, no, no, yo, de, no. de, de ningún cuerpo. Ya sé que nadie lo ha puesto, sino la quiero resaltar. Ya. La quiero resaltar. No es simplemente, yo por supuesto que nadie lo ha puesto y ni nadie lo puede poner, pero la quiero resaltar, la quiero poner en valor. Tenemos el caso así, del policía que se tira al agua porque ve que una persona ha caído. Mm. Y tenemos también el caso de los socorristas de la Cruz Roja de la Playa, porque la normativa no los exige entrar dentro del agua para sacar, mm. los exige vigilar. Y ni lo dudan, y todo el mundo está convencido de que tiene una obligación de entrar y salir, porque ni, ni, lo, ni, ni lo dudan. no, no, no la pongo en entredicho, sino quiero resaltar esa, esa profesionalidad. Sí, bé, jo, mire, senyor Nahuel, ja està bé de la superioritat moral de l'esquerra en matèria de polítiques de benestar social, perquè vostès no tenen exclusivitat. Jo vull recordar-li que va ser un govern del Partit Popular de centre dreta, qui va acabar amb els desnonaments de famílies en aquesta ciutat, perquè el protocol que vostè està ara actuant, que està funcionant en l'Ajuntament de Gandia, és el que va deixar en herència el govern del Partit Popular i que vostè continua perquè és un protocol que funciona i que funciona correctament i que Gandia va ser una de les primeres ciutats de la Comunitat Valenciana en matèria de desnonaments a l'hora d'establir una oficina de mediació hipotecària per a poder solucionar els conflictes que les persones estaven patint en matèria de desnonaments. Per tant, no vinga així amb aquesta superioritat moral que vostè i el seu partit sempre venen a reflectir quan són polítiques de centre dreta les que han suposat el fi del desnonament de famílies en aquesta ciutat. I en aquest tipus de polítiques hem d'estar tots d'acord perquè és una política que jo crec de ciutat i la que tots hem que treballar independentment de l'adscripció la ideològica, a més, a més de les vivendes socials que teníem en l'empresa pública eh, per atendre les persones amb pocs recursos. Respecte al padró, jo no he mencionat els immigrants, ho ha fet vostè, senyor Nahuel, Eh, Així a fi, el que se feia era filtrar la documentació de totes les persones, de tots els comunitaris, de tots els països. No hi havia discriminació per ser d'un país o ser d'altre. I jo vull recordar que hi ha una funcionària i hi ha un cas, hi ha un cas que està seguint investigant, que ve de l'època de la gestió del Partit Socialista d'Orengo per la qüestió dels empadronaments i tot això també hi havia que acabar. Respecte al tapia de vivendes, jo el que critico és que ara aquestes persones i aquesta unitat policial no estiguen exclusiva dedicant-se a tot això. Si vostès no volen fer-se fotos, perfecte, no se facen fotos, però treballen i actuen en aquest tipus de problemes que continuen havent. Per exemple, fa unes setmanes denunciàvem la qüestió de l'edifici del carrer Perú. És a dir, en Gandia continuen havent aquest tipus de problemàtiques en les que el govern municipal no està fixant les seues prioritats. No diguin que no s'estigui actuant, però sens dubte no s'està actuant amb la mateixa intensitat que actuava l'anterior govern. Què passa al carrer Perú? Hi ha una vivenda... Sí, una, no una vivenda, no una, una finca edificació. sencera. Una finca sencera que el Partit Popular el va denunciar i el govern va dir que prendria mesures. No sé si les han pres o no. Què li passa a No, que està completament eh, ocupada completament ocupada per persones que no deuen d'estar eh, en aquesta ocupació, perquè en definitiva és una ocupació il·legal. Per el que comentava també el senyor Cío i sí que compartís la qüestió de protecció civil, que és un cos que moltes vegades eh, pues, potser no té el suficient reconeixement que la corporació hauria de dedicar-li a aquestes persones que desinteressadament ocupen el seu temps en ajudar els altres. I ja per puntualitzar una qüestió. sí. Per dignificar la policia. Dignificar el cos de policia local és tindre unes infraestructures com cal. I el Partit Popular, en la seva gestió, li va donar un retent eh, i va dignificar aquestes instal·lacions perquè venien d'unes instal·lacions que eren eh, vamos, pràcticament eh, tercermundistes per a la nostra policia local. I després, gràcies a la gestió del Partit Popular van poder establir un reglament de la policia local, que ara tindrà la seva aprovació definitiva, que era una reivindicació històrica del cos de policia local. I això també ho va fer un govern del Partit Popular. Senyora Pérez. Sí, estic totalment d'acord en això. Jo també vull dignificar la policia perquè se ho mereixia. Té tota la raó en això. Eh, respecte al, al, a l'edifici que estava comentant de, del El carrer, carrer de Perú. Aquest edifici és un edifici que ja, ja estem actuant des de fa més d'un mes. Estan fent-se controls diaris perquè és un edifici que està molt prop a, a, una, a un institut, per tant, ens interessa tenir-lo controlat. Estan fent-se controls diaris tant pel matí com per la vesprada com per la nit. Ahir mateixa vam tenir l'última intervenció, l'última operatiu amb la Policia Nacional. Per tant, estem actuant rotundament. Tots els, totes les persones que viuen allí, que residen allí, estan ja identificades. Sabem si són, eh, estan en vivendes llogades o estan també ocupant-les de forma il·legal. Eh, si s'han ocupat de forma il·legal, eh, també s'ha comunicat a la Policia Nacional. Per tant, estem fent les actuacions a diari, no, no, totes les dies, totes les dies. Eh, hi ha una col·laboració amb la Policia Nacional, també, com he dit, i també amb, amb benestar. eh, Benestar Social, perquè ja hem tingut inclús una reunió eh, entre departaments dins de l'Ajuntament de Gandia, perquè veiem que era un, un problema que teníem amb aquest edifici, que tenia, és una sessió que tenia de, de l'Ajuntament, però eh, tot l'edifici se llogava, i, per tant, ara ja no estava allogant se la constructora ja no ens dona ningú senyal i estem damunt. Ens hem reunit amb diferents departaments de l'Ajuntament de Gandia per a buscar una, eh, a aquesta problemàtica o sea, una solució. L'Ajuntament llogava pisos en este edifici? No, no, la manera. constructora, és la, que, la cessió del terreny era de l'Ajuntament, la va cedir a, a esta constructora i esta constructora és la que s'havia encarregat de gestionar-ho. Eh, Però per què la va cedir? Per què en vivendes de protecció oficial? Veure, va ser un, en un moment, en l'època del boom immobiliari que es va construir un edifici en sol municipal i es va pegar un acord per a que, per a que foren vivendes VPO. Eh, es va deixar un poquet abandonat en l'època de la legislatura del Partit Popular diguem, la, la gestió d'aquest edifici, per tant, no eh, nosaltres vam aplegar i com vam veure el problema, vam veure que, que el, el propietari de l'empresa aquesta, eh, d'una empresa privada, devia a l'Ajuntament tot el llibre, tots els impostos i tot el cànon dels últims anys i per tant vam reclamar, hem reclamat eh, i s'ha empresa la responsabilitat, primer que tot, de denunciar les ocupacions il·legals i buscar una solució i per altra de, de pagar l'Ajuntament o buscar una solució a la irregularitat en la qual es trobava. Per tant, l'exemple del carrer Perú és un exemple d'irresponsabilitat política a l'hora de, de buscar una solució quan hi ha una empresa que no està complint les seves obligacions de fer vivenda a UBPO i de, de, de tindre-ho tot en regla i per altra d'haver-ho de, de, de no haver, de haver completament abandonat en tema, en, en tema social, en tema social fins al punt de que, de que, de que ja hi havia ocupacions com vam a plegar, y han centrado en esta situación en la cual están buscando soluciones por la vía legal y Vol por la vía social. No es que tendrían social. que haber más de 291 Tapia de viviendas que también te, no, no, o sea, no, también es culpa del no, Partido disculpa, Popular. No, tapiar, no, no, es, es que, increíble, hombre. Es que es, que es, es, es la es, que, es, que es, que es, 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 es la visión que, que es que falta un partido que asuma no la, la su responsabilidad. Víctor. Víctor, son gobernan, tienen la visión, Víctor. Trabajen y resuelvan el problema, pero asumis que encaso no. No, no, no está trabajando. La vuestra visión, la vuestra visión es de Víctor, la vuestra visión es tapiar, la nuestra buscar, por una banda, la solución legal y también buscar viviendas. ha i buscar i un BPO. I així no portem 10 mesos sense donar-li una solució a l'edifici del carrer Perú. Estem donant una solució, clar que estem donant solució. Si continuen ocupats... La, po la policia eh? està ocupant, s'està identificant, la policia fa la seva tasca. Continua el mateix que, problema. Vols, vols dir que per culpa del nou govern eh, no, eh, eh, dir, la policia no actua? vull dir que o? no és la seva prioritat, que no els importa, que estan deixant això, és, això en, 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 en això això altre ordre. Això és completament fals. Bueno, és completament fals, el problema està ahí. Ara en el motor de paraula contestaré. Però vostè en 4 anys també no l'ha resolt. És que en 4 anys no estava aquest problema. El problema estava exactament el mateix. En 4 anys no s'ha s'ha degradat. 291 degradat. vivendes. A veure, Podríe... centrem en el que estàvem parlant, que és el carrer Perú. Que el que sí, sí, el, Perú és el lo carrer que Perú. El carrer Perú, i si està controlant-se a diari. Nosaltres, a banda, mentrestant, estem tinguen reunions interdepartamentals per a resoldre el problema entre el benestar social, entre serveis jurídics, que també ens hem reunit per a actuar de forma legal. Eh, també, eh, amb tot, tota, tota la gent que ens reunim, és per a buscar un protocol d'actuació al respecte. Però si ja estava Val? el protocol d'actuació. No, perdó, perdó, no estava. Estava marcat en està... no l'operació en la unitat policial amb serveis màgics, en tots per a buscar estabilitat. I vostès es ho han desarticulat. És que així és el problema, no és senyora Pérez. No que la unitat policial estava destinada a això. Però només és, eh, a això. En la, a la legislatura passada es va a començar a actuar en el carrer Perú. Home, en la legislatura de la passada el carrer Perú no tenia el problema que sí, té ara. Sí que el tenia, no el, mateix el mateix problema. No, el mateix problema. El mateix problema. Senyor González. Bueno, en primer lloc dir que en matèria social, vamos, que el Partit Popular intenta donar la cara, me sembla prou greu. Nosaltres vam a aplegar, jo vaig plegar com a regidor de responsabilitat social i tenia una llei una llei de règim local que di que el benestar social és una competència impròpia, que directament El propio secretario el propio interventor es dien que probablemente el bienestar social de Gandía tenía que dejar de hacerle de función, porque el Partido Popular la de la que de y el Estado de saben de la, de preocuparse la que por el Servicio Social Municipal. El día que plegue, SORT, sí, que la les es van a aplicar y van a tomar allí porque si no, no tenían ni Servicios Sociales. Igual que Mustafa. Después, el Servicio de Medidas Hipotecarias, tenía hasta Chun, porque estaba FED, IPG, en Chun, acababa el Servicio de Medidas Hipotecarias. Estaba claro. FED para que acabara en la legislatura del Partido Popular. Ah, y tan solo estaba previsto para que acabara el año, cuando un presupuesto. O, o, en este caso, una contrata se fa para que dure todo el año, no cuando se acaba una legislatura. Motivo de vergüenza. Después, la manera de entender la política de vivienda social, también. IPC, funcionaba como una inmobiliaria. Cuando Agra un resolver muchos casos de desonamiento, muchos casos de muchas familias que necesitaban vivienda. venda, que, que disculpe, porque yo he visto a familias que no tenían yog y que han tenido que ir a tres poblaciones a buscar eh, spies para poder vivir, porque Candida, el también no le donaba, no donaba vivienda social. Tenim el problema dels bancs. Els bancs no se volien sentar en l'anterior legislatura el senyor alcalde perquè consideraven que no era, una, no, era, no era un govern responsable, perquè no era un govern que tenia a les obligacions, al deute, a tot allò que té que complir un ajuntament. Okay. Era, un, era un govern... Senyor González, un govern, vostè no, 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 no defensant els bancs. Això sí que és ja de no estic, notícia. vostè no defensant els no bancs front a les persones. No, Víctor, no vaig per ahir. Jo sí, sí, clar, que vas per ahir? És que és el que estàs sí. dient. Eh? Jo el que estic sí. dient és que era un govern en tanta irregularitat que ni tan sols una entitat bancària se podia sentar pero a hablar de cuál es el tema. ¿Nosotros estén te conseguido objetivos? La, la semana pasada me reuní en, en el Banco Banc Sabadell. En Sauferit resuelve todos los problemas de mediación hipotecaria. En el, en el, en el legislatura anterior van a haber Mons que nos van a resolver. Van a ver desde MES, yo estoy teniendo una mes que no lo puede resolver por la mediación hipotecaria. En la nuestra legislatura tenemos cero millones Pero usted está, cero está, está utilizando el Matrix Protocol. ¿Por qué? Porque estén parantes parant en el ¿Está utilizando el matriz Protocol, sí o no? Que este, ¿El anterior legislatura? No es lo único importante. Ah, no es importante, pero sí o no. Claro que únic. sí, porque es un protocolo que funcionaba y que va a salir un lugar del PP. Yo lo que le que no es lo único que usted no

vas a tirar la culpa al govern, me sembla demagogia barata. El problema del carrer Perú és un problema de seguretat no, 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 que s'ha de resoldre per la via policial i per la via social. Però no és una qüestió partidista en la qual pugui ser vostè o el seu partit a tirar-li encara al govern eh, esa qüestió. Però això, tu sí, no, no, sí que podies, tu no, podies no, criticar no, no, els desnonaments sí. que se produïen en anteriors legislatures al PP. Per supos, o sigui, sea, tu sí no, sí no és el no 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 això, no això no és el mateix. lo no mateix. Això no és el mateix. Tu sí que mateis. pots criticar i el Partit Popular no pot criticar. Me vas a un desnonament d'una família sense recursos. Per favor, sé coherència. Tinguem un mínim de coherència. Senyor Solís, senyor González, acaben comparar un desnudo de una familia que no tiene recursos en una ocupación ilegal en, en, en carácter delictivo? Eso es incomparable. Y Tú puedes ya. criticar todo y en cambio Palmer. Sí, yo no puedo criticar casi nada porque no tengo tiempo ya casi para hablar. Sí, hablarlo, que tiene, sí bueno. que tiene, no se preocupe. Tenemos un grave, problema, un grave problema en el tema de seguridad ciudadana que es cuando estamos politizando un tema tan sensible como este. Que a mí me sorprende que unos digan y tú no lo hiciste, y tú lo hiciste, o el retende a la policía municipal que se consiguió con el Partido Popular. Vamos a ver, yo entiendo que el ayuntamiento es de todos, porque que diga que se hizo con el Partido Popular parece que lo haya pagado el Partido Popular, y esto no es así. Yo sinceramente creo que estamos mejor. Que hace diez años, que hace ocho y que en el futuro, pues todavía estaremos mejor. Pero si continuamos politizando estos temas, viendo lo que hicimos unos y lo que hicimos los otros, cuando en realidad esto lo hace el Ayuntamiento de Gandía, sea del color que sea, tenemos un grave problema. Ahora tenemos el problema de la calle Perú, que según usted, Víctor Soler, la Legislatura pasada no estaba. En vez de criticar, ayude a resolverlo a él, a usted y a cualquiera. Ayudemos entre todos a resolver el problema. No digamos, usted le dejé yo, se lo dejé hecho, se lo dejé. Eso no me soluciona a mí, a mí el problema como ciudadano. Tenemos que trabajar todos juntos, sobre todo en un tema tan sensible. El intentar hacer política, como estoy viendo en este debate, me entristece y me preocupa. Claro que ayudaremos a resolverlo, pero para ayudar a resolverlo, primero, tendremos que tener la información, que no se nos facilitó, sino es porque nosotros hicimos una rueda de prensa. Y segundo, para nosotros la solución es la gestión que nosotros aplicábamos en la legislatura pasada. Por tanto, esa es la solución que nosotros podemos aportar. Si el gobierno no la quiere coger, será responsabilidad del gobierno. Pero esa es nuestra solución. Es ¿Gustará falso. más o gustará menos? Es sí. falso. Señor Pérez. Señora Pérez. No, no entenc. La informació que vostès ens han demanat, la nostra, per almenys la part del Departament de Seguretat, és l'hem facilitat. Per tant, no entenc Quina és la que no tenen? La facilitat o no? No, que nosaltres això ho denunciem en roda de premsa perquè els veïns és una constant els problemes que tenen. I això ho denunciem. I en contra d'això, eh, la resposta que tenim de vostès és criticar el PP i dir que la culpa és nostra. Sí, jo? sí, sí, del senyor González, no, no. precisament. Del senyor no, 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 no. González, en roda de premsa. No. Si això és la responsabilitat i el diàleg que tenim que tindre el govern i l'oposició, crec que no anem a, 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 a encertar-s'hi. Es que, jo, jo en cap moment he dit que és culpa vostra. No, és, un problema, és un problema de seguretat ciutadana. Però si ho acaba de dir fa un moment que era culpa nostra. No, he dit que han hagut unes irregularitats en el tema urbanístic que han provocat aquesta situació i a més, que, es, que és una gestió que ve de l'època del govern de José Manuel Orengo. Sí, en aquests quatre, anys no m'ha fet res. Però jo parlo del tema urbanístic i de la situació de l'edifici. El problema de seguretat ciutadana és un problema, com ha dit el senyor Palmer, que va més enllà d'una qüestió partidista. Anem a veure. Jo, mm -hmm. no, jo, el Munca, si fora oposició, jo no hi en roda de premsa a dir hi ha una ocupació o ni un delicte. No jo aniria i li cridaria a la regidora o al cap de policia i diria, disculpa, què puc ajudar? Com puc col·laborar en aquest tema? I estic segur que la informació se la, se la en seguretat, vamos, jo, jo tinc constància de que s'ha facilitat la seguretat. El tema és es que sí, en roda de premsa per intentar aprofitar l'ocasió del carrer Perú per a justificar unes, unes qüestions polítiques que vostè defensa. Però és aixina, eh? És aixina. I es pot es, desnona... pot, es pot, el, en els desnonaments, vostè no ha utilitzat políticament el tema dels desnonaments quan era oposició per a criticar el govern del Partit Popular. No ha anat a fer-se la foto per a criticar la gestió d'un govern. Però com pot dir-me vostè home, això? Home, jo ja jo està jo bé. Eh? ja he anat a aturar-me en un No, no, no. Vostè ha anat a a criticar a un govern. Per tant, no eh, eh, deslegitime l'oposició, en este cas, del meu grup, quan té que criticar o quan té que donar informació d'algun tema. És que en tres minuts de programa vaig a demanar-vos una conclusió a cadascú i anem a començar per l'oposició, per el senyor Palmer. Conclusió, apostilla, el que vostè vulgui. Sí, que treballem tots juntos en la, misma, en la misma dirección y olvidémonos de, de cuestiones partidistas. Parece ser que aquí lo que interesa es que cuando eh, llega un semáforo, que el que está ahora en la oposición... esté deseando que se lo salten para tener algo que, algo que criticar. Lo que interesa es que no se lo salte y ayudemos a que no se salten el semáforo y hacer las, la, las cosas bien hechas. Y no hagamos bandera política de estos temas, porque aquí no he oído más que reproches o aciertos de gobiernos anteriores o, o del actual gobierno. Hay un problema en la calle Perú. Pongamos soluciones. En ¿Qué solución le pondría usted? ¿Qué solución le pondría usted a la calle Perú? ¿Qué solución le pondría? Pues cogernos la ley, aplicar la ley, una, una medida policial y social conjuntamente. Para tratar de resolver, porque estas personas estoy seguro que no están allí por, por porque están mejor que en otros sitios están por necesidad. Entonces, hay que ver el problema social y el problema policial y actuar, pero no irse a decirlo en la prensa porque eso no soluciona ningún problema. Pues, señor Palmer, como usted está en la Junta de Gobierno de la compañía, con la compañía de estos señores, pues dígalo en la próxima Junta de Gobierno. Si es así de nosotros, como no estamos en la Junta de Gobierno, no podemos dar esa opinión en la Junta de Gobierno. En todo caso, no en la junta mi junta de de gobierno, conclusión. No, no tengo ni voz ni voto. Vot tiene, voto no, però creo que tiene. no. Creo que no. En todo caso, la conclusión del Partido Popular es que Gandia tiene que ser, o Gandia tiene que ser una ciudad segura y por eso hay que marcar en la agenda pública de prioridades la seguridad ciudadana como, como prioridad. Y eso creo que eh, y es una crítica, pero entendemos que crítica constructiva, y eso creemos que el actual gobierno ha oblidat, Tiene otras prioridades, no la de la seguridad ciudadana. Gandia, un delincuente no tiene que estar cómodo. Gandia se ve a trabajar, a vivir y a, y a vivir en comodidad y en facilidad. Hi ha actuacions que podien anar millorat al tema de la seguretat treballant en la mediació, com per exemple el SAC, que se va llevar, i crec que era una bona ferramenta, la qüestió de la mediació o la qüestió dels agents de mobilitat urbana. I m esperar ja que concloga eh, ixa oposició de 14 places de policia local, que també donaria doncs, agilitat a, a un cos que treballa intensament en, en una autèntica vocació de servei públic. Senyora Pérez. Jo estic d'acord també amb el que ha dit el senyor Soler, no tinc... eh, sí que volem també el que havíem comentat. La, la des de d'acord amb l'últim que ha dit, però referent a lo dels agents, en l'altre no, perquè eh, la, la seguretat des de logo, està, està en la ciutat, eh, la ciutat és una ciutat de qualitat, estem vivint una, una, una en un moment de, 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 de... es pot millorar, però bé, bueno, la qualitat de vida existeix. Jo penso que, que tot és millorable, des de logo, els delinqüents no viuen còmodament, ahir mateixa la intervenció Segons que no, vam tindre, no, vi no viu còmodament. Per tant, jo sí que estic d'acord en el que ha dit referent als agents, quan més en tinguem millor, i, però jo seguís pensant que Gandia és una ciutat segura. Senyor González, ràpidament, per favor. Bueno, jo crec que, que el tema de seguretat ciutadana és un tema que s'ha de col·laborar entre tots i totes, que no s'ha de ser un tema partidista, i que s'ha de treballar conjuntament les dues bandes, la via policial, la via legal i també la via social, buscar anar a les arrels dels problemes que moltes vegades, com he dit abans, poden ser una qüestió d'injustícies socials que s'ha de resoldre. Nosaltres estem treballant en aquesta línia, estem millorant moltíssim, la Generalitat ens està donant un recolzament social per a, per a poder evitar casos d'exclusió que poden derivar en, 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 qüestions delictives i, per tant, anem a continuar treballant conjuntament. Agrairia que el Partit Popular se si sumara, eh, en el cas de serveis socials estic intentant treure tot per consens i la veritat és que ho vaig a continuar intentant i m'agradaria que no es fer un foc mediat de qualsevol problema ciutadà perquè això és partiditzar-ho. Me preocupa un poc la frase del senyor Soler de que un delinqüent pot estar còmode a Gandia. Jo crec que no, que em vaig a tenir des de delinqüència, com ha dit la senyora Àngels Pérez, i confia que, hi haguen, eh, que tenim una magnífica policia local, una magnífica policia nacional, que farà de la vida de Ciutats de Gandia dia una vida digna. Per tant, continuarem treballant i esperem en aquest cas la col·laboració mm. del Partit Popular i no la constant crispació que, que sembla que hi ha. Moltíssimes gràcies als quatre per acompanyar-nos en este debat. Tornem la setmana que ve.